Hem explicat l'exercici típic del moviment rectilini uniforme en què dos mòbils surten de dos punts diferents, un surt d'una població i l'altre surt d'una altra població al mateix moment i ens pregunten que quan se trobaran. Anem a suposar un cas concret, senzillet, per entendre el concepte. Tenim que una població sigui Cambrils. I l'altra, per exemple, és Salou. Bé, la distància entre les dues poblacions que sigui 6 quilòmetres. I que de Cambrils i de Salou a les 10 hores del matí surt una persona a una velocitat de 4 km hora cap a Cambrils. I a la seva vegada de Salou surt al mateix moment una persona a 2 km hora de Salou a Cambrils. La pregunta és a quin punt es trobaran. Es tracta de magnituds amb les quals estem habituats, perquè estem parlant de velocitat en quilòmetres hora i de distància en 6 quilòmetres. Si el que surt de Cambrils va a 4 km hora, vol dir que en una hora farà 4 quilòmetres, en 2 hores 8 quilòmetres, etc. Anem al cas d'una hora. Si farà 4 quilòmetres en una hora. El que surt de Salou, com que va a 2 km hora, en una hora farà 2 quilòmetres, és a dir, la meitat. Si us hi fixeu, quan hagi passat una hora, o sigui, a les 11 hores, el de Salou a Cambrils haurà fet 2 quilòmetres i el de Cambrils a Salou 4 quilòmetres. En aquest punt és on es trobaran. Com que l'exercici és senzill, ho podem deduir de forma lògica. S'han de fer 6 quilòmetres, un va a 4 km hora i l'altre va a 2 km hora, doncs entre els dos han de sumar 6 quilòmetres. Us fixeu, aquest n'ha fet 4 i l'altre n'ha fet 2. I per tant, el total és 6 quilòmetres. Forma de plantejar-lo? Doncs la velocitat d'aquest és 4 km hora. Quin és l'espai que recorre aquest en funció del temps? L'espai és la velocitat per temps. Això també ho entendrem. Si diem que va a 4 km hora, en una hora farà 4 per 1, 4 quilòmetres. En 2 hores, 4 per 2, 8 quilòmetres, i així successivament. Quin és l'espai que recorre aquest d'aquí? Doncs espai E sub 1 igual a V sub 1 per T. El T és el mateix, perquè han sortit els dos al mateix temps. Els dos han sortit a les 10. I per tant, quan T sigui un minut, aquest haurà fet un recorregut i aquest haurà fet un altre recorregut que precisament serà la meitat perquè la velocitat d'aquest és la meitat que la d'aquest. Llavors, quan se trobin, la suma del que ha recorregut aquest més la suma del que ha recorregut aquest serà igual al total de quilòmetres. És a dir, 6 quilòmetres. Per tant, un plantejament és el primer, el que surt de Cambrils, 4 km hora pel temps. El que no sabem és el temps. El que surt de Salou, sumem més 2 km hora per temps, que és el que no sabem nosaltres, que és la incògnita. I tot això té que ser igual al total, que són 6 quilòmetres. Apliquem la propietat distributiva, que tenim 4 i 6, que serien 6 km hora, per T. Traiem factor comú. El factor comú és la T, igual a 6 quilòmetres. T igual a 6 quilòmetres dividit entre 6 quilòmetres hora. Quilòmetre i quilòmetre se'n va igual a una hora. Per tant, se trobaran
a les 11 hores. A l'espai recorregut per un serà el d'aquí, com que va 4 km hora en una hora, un haurà recorregut 4 km i l'altre haurà recorregut 2 km, perquè l'espai és igual a velocitat per temps. Aquesta és una forma de fer aquest tipus d'exercicis. El que passa que quan mirem exercicis o tutorials veureu que ho fan d'una altra manera. I això és degut a que la velocitat és una magnitud vectorial. Normalment nosaltres no treballem amb magnituds vectorials. I anem a explicar què s'entén per magnitud vectorial. Si nosaltres diem que un mòbil va a una velocitat de 2 km hora, en realitat, des del punt de la vista de la física ho estem dient malament. Hauríem de parlar no de velocitat, sinó de rapidesa, que és un concepte diferent a la velocitat. Rapidesa. Rapidesa és el mòdul de la velocitat. Ara, la velocitat se diu que és una magnitud vectorial perquè té una direcció, no és el mateix anar a Cambrils de Salou que a Salou. La direcció és la mateixa, de Cambrils de Salou, però a més té de tenir un sentit. Per exemple, aquest va en sentit Salou i aquest va en sentit cap a Cambrils. Si agafem com a punt de referència Cambrils, que el punt de referència podem agafar Salou o Cambrils, agafem de punt de referència Cambrils, si un mòbil surt cap a la dreta, la velocitat és positiva. Però si ens aproximem a Cambrils perquè sortim d'un altre punt i agafem com a referència aquest, la velocitat seria negativa. És com si ho situéssim amb un eix de coordenades. Aquí agafem el sistema de referència que pogués ser una població, sempre que anem cap a la dreta serà positiu. Si anem cap a l'esquerra seria negatiu respecte al punt de referència que nosaltres agafem. Anem a veure, tenint en consideració que es tracta d'una magnitud vectorial, com ho faríem l'exercici i veureu que dona exactament el mateix resultat. L'exercici el faríem de la següent manera, considerant magnitud vectorial. Partint de que aquí nosaltres situem el punt de referència. El punt de referència és Cambrils. Per tant, aquest va a 4 km hora i el que surt de Salou va a 2 km hora. L'espai recorregut per aquest seria espai igual a 4 km hora pel temps. Han sortit també a les 10 hores del matí. AM, com hem dit abans. I l'altre espai seria aquest surt d'aquí. A quina distància surt respecte al punt de referència? A 6 quilòmetres. A mesura que va guanyant espai, li queda menys per arribar. Quan hagi fet 1 quilòmetre li quedarà per arribar a Cambrils 5 quilòmetres. Quan hagi fet 2 quilòmetres li quedarà per arribar a Cambrils 4 quilòmetres. Per tant, aquí és menys la velocitat pel temps, que és 2 quilòmetres hora partit pel temps. Anem a explicar una mica això d'aquí i això d'aquí. En el cas aquest. Quan se trobin, s'acomplirà que això d'aquí és igual a això d'aquí. Perquè aquest S1 no és a l'espai que ha recorregut, sinó a l'espai que en queda per arribar a Cambrils. És a dir, si jo he fet 1 quilòmetre, això serà 5. Si jo he fet 2 quilòmetres, això serà 4. Per què serà 4? Perquè 6 quilòmetres menys, imaginem ara que ha passat una hora, menys 2 per 1, seran 2 quilòmetres, que són 4. Per tant, aquest 4 seria el que en quedaria per arribar a Cambrils, no el que he recorregut. Que he recorregut, per exemple, si és una hora, hauré recorregut 2 quilòmetres. Torno a veure si enganxem el concepte aquest. Tinc Cambrils i tinc Salou. Cambrils està a 6 quilòmetres de distància respecte a Salou. Agafo com a punt de referència Cambrils. Si surto de Salou, quan porti una hora, hauré recorregut 2 quilòmetres. Si resto a 6 i resto els 2, me dona 4, que és la distància que hi ha, que en queda per recórrer.
Llavors, fixeu-vos bé, que jo, el punt on trobaré jo a l'altre, si aquest va a una velocitat, aquest és positiu, l'espai recorregut, jo vaig amb aquest cap allí, aquesta fórmula el que em diu és la distància que hi ha d'aquí a aquí. El punt en què això sigui igual a la diferència que hi ha de 6 quilòmetres i això, aquests 6 quilòmetres i això que ha recorregut aquest, en aquell punt es trobaran els dos mòbils, o si són dues persones, les dues persones. Per tant, quan s'acompleixi que això és igual amb això d'aquí, les persones s'hauran trobat. I què succeeix aquí? Que només tenim una incògnita, que aquesta incògnita és t, que és el temps que transcorreix perquè això succeeixi. Anem al cas, a solucionar l'exercici. 6 quilòmetres, 4 quilòmetres. Passem aquests menys 2 quilòmetres o passem... És d'aquesta igualtat, La igualtat és 6 quilòmetres menys 2 quilòmetres hora multiplicat per t igual a 4 quilòmetres hora multiplicat per t. Passem això d'aquí ho passem a l'altre cantó. I per tant, me quedarà que 6 quilòmetres és igual a 4 quilòmetres t més, perquè això està en signe menys, i per tant passa a l'altre cantó sumant, més 2 quilòmetres hora multiplicat per t. Si fixeu ara, 4 i 2 són 6 quilòmetres multiplicat per t, per allò és el factor comú, veureu les propietats distributives, factors comuns, traiem factor comú, que són 6 quilòmetres hora multiplicat per t. t igual a 6 quilòmetres dividit per 6 quilòmetres hora és igual a una hora. Quilòmetre i quilòmetre se'n va. Quin espai haurà recorregut un? Pues el que surt, que s'ha trobat a un quilòmetre. Quin espai haurà recorregut el de canvis en una hora? Pues la velocitat és 4 km hora, haurà recorregut en una hora, haurà recorregut 4 km hora per una hora igual a 4 quilòmetres. Quin espai haurà recorregut el de Salou? Haurà recorregut un espai negatiu que serà menys 2 quilòmetres hora. Menys 2 quilòmetres, perdó. Perquè anem cap allà. En realitat l'espai són 2 quilòmetres. Tant ho podem deixar en 2 quilòmetres. Però, quin espai li queda per recórrer? Doncs els 4 quilòmetres que ha recorregut l'altre. Aquí s'hauran trobat.